Hòstia, de veritat, amb lo bé que estava anant. Per favor. Bueno, no passa res. Vale, ja estem aquí. Estic veient. Vale, estem, eh? Vale. Vale, sí, hem tornat. Hem I tornat. hola. Sí, home, sí. Ok. Vale. Telecogràfica, però si no s'ha sentit. Sí, home. Jo crec que... Ens sentiu? Sí, us sentim, Tot bé, tot bé. Tot perfecte. Vale, doncs confirmem que estem... Sí, estem. Sí, estem en grup. Vale, Molt bé. perfecte. Doncs amb lo de les entrades jo crec que, a no ser que els meus companys tinguin alguna altra cosa a dir... No, en principi ja està. Per mi res més. Això ja estaria. Seguiu Abans de marxar voldria dir que el Miquel s'ha preparat unes paraules de comiat. Sí, m'he preparat unes paraules de comiat. Hòstia, doncs, endavant, endavant tot teu. Prepara per si diu visca Terrassa o alguna cosa així per tapar-lo ràpid. No, mentre no sigui visca Terrassa, pots dir el que vulguis. No, és igualment solemne, però no és visca Terrassa. Vale. Vaig. Sí. Telefèric, esquist i granit. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, nois. Ole. Doncs jo crec que no es pot despedir aquesta entrevista de millor manera, sincerament. Més que agraïm-vos immensament que hagueu vingut al cau de la ceba a concedir-nos aquesta entrevista en exclusiva, perquè al final és un dia després de treure el disc. I res, moltíssimes gràcies per haver vingut, nois, encantats de tenir-vos aquí. A vosaltres. Moltes gràcies. Moltíssim amor. Seguiu el Poni a xarxes, que ho petaran moltíssim, segur. Sí, exacte, seguiu-vos. Que els hi vagi molt bé. T'estic senyalant, si faig així, senyalo tu, o jo no ho estic veient igual, Més o menys. Que no ho estem veient igual, tots. Així? Senyala així i jo crec que alguna atinaràs. Si atineu cap a... Exacte. Molt bé, així sí. Així atineu segur. Bueno, família, doncs moltes gràcies, de veritat. A vosaltres. Passeu bé, nois. Una abraçada. Molta sort. Adéu. Ojo, Ojo, Ojito, se'm va esculturar tot, Ojo, Molt crac. Ai. Doncs anem al que vindria a ser Cròniques Bercianes, que és el que toca ara, no? Ojo. Empalmem? Vale, un momentet. Aneu al canal de Cròniques, anem a vista principal. Sí. Anem al principal. M'ha deixat sol? Cazurro, li dic que vingui aquí a principal i se'n va a Cròniques directe. Pensava que havies... Cago en la puta. Pensava que havies dit d'anar a Cròniques Bercianes directament. Perdoni el meu retras. Gràcies. Hosti, tu quina entrevista, Tu, per un momentet. Hosti, tu quin plaer. Què estic fent malament? Hola, actualitat. Sí, actualitat vindrà després de Cròniques Bercianes, perquè després passaran coses. Joana, no et posis nerviosa, si us plau, t'ho demano. Actualitat vindrà després de Cròniques Bercianes. No us preocupeu. Encara que hagueu passat el vostre guió... Pensa que hi ha coses més 2 hores importants. del directes. Exacte. És igual, no vull entrar en una altra baralla. La veritat és que... Avui tenim una estructura diferent, d'acord? Avui és un directe especial. Avui venia el Poni, avui tot desmuntat. Avui diferent. Avui tenim un ordre diferent i no passa res. D'acord? Però us tocarà i tindrà la vostra secció i potser us cau alguna cosa més, com puto sempre, per molt que passeu els guions a 2 hores del programa, vale? Diu que... Ja està. Que ens odia i que s'està morint de son. Qui? La Joana. Bueno. Pues que es foti, perquè després si vol que aspiri. És igual, Joana, calma. És igual. I si no, doncs no facis la secció i punt. Chill? Chill. No, és que, tio, venim de l'entrevista, tio, mare meva, A tope, Ha estat guai, m'ha agradat molt. Que ens han donat exclusives i tot, tio, què és esto? Sí. El cau de la seva patano, Mola. Líder en informació. Líder en informació. Ja li agradaria que Ràdio Catalunya tenir-nos. En fi, doncs, passem a Cròniques Bercianes, no? Sí, no? Estaria bé. Sí, doncs passem. Anem-hi. Joder, anem-hi, dic, i no ho trobo. Aquí. Amics de en Sergi, Va, digue'm que es veu bé, digue'm que es veu bé avui. Va, digue'm que es veu bé. Tenim en Sergi F. Hòstia, què és això, Pau?
Ai, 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 que de madre. Sergi, surta i torna a entrar al Discord o el que sigui. Papes seves, sisplau, foteu una clatellada després, Joana, no cal ficar-se agressius. Bé, Això quant de temps fora... sense veure-us, algun de Però vosaltres, si en Sergi sí que se'l veu. Sí, però no se'l sent. No se'l sent, aquest és el problema. Com que no se l'escolta? Espera un moment. Ai, Déu meu. Ai, Se ve bastante mal XD. Estem tenint problemes, estamos teniendo problemes. Este Madre directe. mía. Hauria de veure's bé. Ah, no, perquè diu que es veu d'haver-se. bastant... No, que diu... Podcast. Madri... O fallos. Vaya directe de polla, De veritat t'ho dic. No, però diu que es veu bastant malament per com està organitzat ara mateix les càmeres. No, sembla digne d'un... És- Igualment, Però una és cosa... realitzador. Veia collage. Sabeu què sembla? El laberint de miralls del Tibidabo. És, No sé, és literal. m'estic ratllant que flipes. No sé ni el que estic Bueno, editant. mentre el realitzador la lia parda, si voleu anar Si voleu- comentant i Jo fer la comentaria una vostra cosa secció... primer. Comentaria que si Ostres. a algú li molesta això, hi ha un botó a baix a la dreta, al costat de modo teatro i pantalla completa, una miqueta més avall, que posa subscribir-se. Hòstia, és veritat, És veritat, que ja tenim Algú- les subscripcions algú activades tindrà perquè ja tenim moltes l'afiliada. de currar-se això, perquè ara no està currant res. Normal, Exacte. perquè no cobra. Ja, Tu voldries cobrar. es necessita una motivació, una... Necessita una motivació. Sergi, segueix sense Com, sentir-te. Posa't des del mòbil o alguna cosa, tio. Ens movem per diners només, en aquest programa. Sergi, Jo posa't des Estic del d'acord mòbil. amb tu, Joana. Jo no entenc per què s'ha canviat l'ordre. Com a mínim, es Ja ho podria haver fet actualitat descobrireu, de abans veritat. Quina ànsia de gent, Pues de perquè si veritat. No, Si llegiu el jo faig títol... crítica. Això què passa? Què és la llei No puc Mordassa? No es pot subscriure, fer no tengo censura. ni un duro. M'esteu censurant. Mira, perquè- Gerard, estem donant la teva secció amb tots els collons, que te'n vas a la merda. Molt ràpid, A més, molt ràpid. Ah. Molt Una ràpid. cosa, tenim el Sergi, però no se'l sent, vull dir. No sé si haurà de parlar No, millor. Sergi, mira Podem les veure un moment opcions. la mira les cara del opcions Sergi. de- Ojo! Ojo. Que ojo, Sergi? que ojo, què estàs dient? Sergi. Sergi, mira les Ah, no, em opcions pensava d'àudio i que- vídeo, ja si pots. Igualment, Vale, em sisplau, semblava mentre, l'escoltat. ara que ja ho tenim tot arreglat, Oh, per que què no bonic. comenceu la vostra secció de mentres? I si es pot, doncs en Sergi ho arreglarà i si no, doncs no sé què És farà. Oh, pot no fer que no hem fet secció, per això estem aquí parlant. Espera un moment, tio. De veritat, No Vinga, heu a fet quin bar heu secció. anat? Què ens porteu, collons? Bueno, quines Doncs maneres, aquesta setmana, Cròniques Bercianes, hem anat a l'assador, a la braceria Lara. Braceria Lara, que està per Sabadell Sud, més o menys. Però s'ha No, d'Oleguer, no, a Oleguer, sí. Al costat de la bassa, correcte. I, bueno, hem anat allà a veure com estava la cosa. Tenim foto de la façana i tal. Sí, i tant. Un momentet, deixa'm 3 minutets i la tenim. De veritat. Anem diablo, avui. No, No és avui, sincerament, amb el tema Pontificador, anem diablo No és per- amb la Avui resta. el realitzador té passe. No, A més, no que avui és preocupeu. jornada de reflexió. He reflexionat tant que no m'ha donat temps a... Sí, una locura de Ah, normal. reflexió, la veritat. Sí, Res de oi? política, sisplau. Mira, el Bueno, tenim, ho tenim, en fi. ho tenim. Aquí està. No, és tenim. reflexió. No, jo Vale, només doncs- dono què pensar. Què en penseu d'aquest senyor bar? Sí! Ok, Bueno, Braceria parlem, Lara. parlem, doncs... parlem de l'entrada, no? Era un Primer de- local bastant... Bueno, sí. Sí, no, vull dir que el bar, Pues, l'aspecte està bé, o sigui, no fa mala pinta, vull dir, no és dels pitjors llocs on hem estat, vull dir, sembla un lloc agradable. no, que va, era gran, a Sí, més. està bé. Sí, Ara sí, et sí. sents, Sergi, locos. Ens van Sí, posar sí, com sí. un pati interior que teníem tapat. Simplement he desconnectat els auriculars i els he tornat a connectar. Ja està. Reinicialo, siempre funciona. Ole. No sé per què estudies informàtica. Connectar i tornar a connectar, ja està. Un moment. Estoy informàtic i no Un pot moment. connectar uns Estudio auriculars. informàtica. I tu estàs fent segona a la uni? Que no estudio informàtica, però bueno. No, sisplau, no ens desviem del tema. Vale, Sí, va. braceria Lara. Llavors, o sigui, tu entraves i hi havia com unes taules fora i tal, i el local estava bastant ple. Nosaltres vam tenir la teoria de que probablement no hi hauria lloc perquè de veritat que estava a rebentar. Però bueno, vam entrar i ens van col·locar un pati de darrere amb uns senyors transportistes, devien ser, que estaven allà fent patada Unes xerrada. converses molt interessants. Sí, molt interessant. No sé si tens una foto de... Crec que tens una foto, estic jo per allà fora. En plan, Sí, Aviam. sí. el pati, o sigui,
Sí, Digues. això. Harry parlant de la... Sí, aquí és com on Sí, se'l exacte, veu... era com un pati, com una espècie de Aquí pati. està aplicant el seu ayuno... Com es diu? Hay un intermitente. Ayuno El seu intermitente. intermitente. Diu que fa. És que portava uns dies que no esmorzava ni sopava, però no per res, perquè mai esmorzo, i portava uns dies que no tenia gana de sopar, i llavors els vaig dir que en plan, rotllo, no ho havia fet expressament, però en plan, rotllo, això se'n diu ayuno intermitente, i se'm van fotre, no sé per què, però és veritat. Ayuno intermitente. Bueno, el pati, que el pati està una mica cutre i es veu a la foto. El pati sembla patio interior. Aquí podem Sí, veure una mica més de exactament. pati Sí, és que era un interior, pati Sí, no interior tenia així, cutrillo. Aquí podem veure una mica més de pati M'agradava interior. massa, estava fresquet. Mhm. Disfrutant com un nen, en sèrio. Matitzem un moment que això que està ple de Sí, merda al mig de la taula és un cendrer. I aquests Important, monstruos important. Que el van fer servir com un plat per deixar les costres i les merdes de los bichos de mar que hi havia a les seves paelles. S'han acabat els privilegis pels fumadors, vull dir... Sí, a veure, en algun lloc ho hem de deixar, no? Bueno, què veu menjar? vull dir... Què veu menjar? Vale. Què veu Si menjar? em pots punjar la foto del menú, perquè el menú valia... Tenim menú, és veritat. I, bueno, només sortien dos plans, el primer i segon, i no sabíem ben bé que venia inclòs, si venia la beguda inclosa, si venia el pot, no? Però, bueno, el menú bé, o sigui, o sigui, hi ha 3 plats de carn, o sigui, per boquerones, 2 plats de carn i de primer, doncs, paella, ensalada i gazpacho, no té gaire més. Correcto. Sí, Senzill. Un menú correcto. Sergi i jo vam agafar paella. Jo també vaig agafar paella. Bueno, no, el Sergi i tu. Va agafar de cop, ràpidamente, el Sergi, el La Xusma i el paella. Harry van dir paella i clar, jo em vaig quedar amb l'obligació d'agafar una altra cosa, perquè si només agafàvem els 4 el mateix puto plat del menú, Però si tu vas dir que la paella tampoc t'acaba de flipar. això ho vaig dir després, A mi que no no perdona. veu... Ahir Ja, m'ho posava ja. Rayo McQueen i vaig dir, paella. Tampoc Em vaig quedar en plan, bueno, pues gazpacho, saps? Un gazpachet, No sé quina és la vostra opinió bé. de la paella, Està bé. però la paella, almenys per mi, està bastant liquidilla i l'arròs una mica passat. Almenys per mi, per Bueno, com m'agrada però- a mi una paella. Jo Sí, tinc entès era que una tu, paella. a tu el tema arrossos també se't dona bé, no? Fer-lo així. Oh. Bueno, què? alguna coseta faig. Tengo ahí mis manejos. Sí. Era una paella... Alguna roseta he fet. Era una paella per fotre-li llimona. Sí, a veure, exacte. No crec que fos la millor paella, la paella del segle, la veritat. Una paella que estava, bueno, sin más. Estava bé, Està bé. però... Però bueno, ja, també et dic que el local es deia Brasseria Lara, vull dir... Ah, exacte, Ja, tampoc són ja. especialistes en paella, vull dir. Exacte. No le pides peras al olmo, no? Cert, i el gazpacho, Sí. passo foto del Hòstia. gazpacho també, eh? De fet, Dale. en teoria no és tan conegut per les paelles, però quan vam sortir em vaig trobar amb una persona que anava justament a per les paelles d'allà. Aquesta persona, Gerard, tu la coneixes, crec, que és la Núria, professora d'anglès de l'Institut Vallès. No tenia puta idea, t'està deixant fatada. T'està deixant com el cul. La Núria d'anglès. Doncs està... No Crec, Això no crec que és la existeix, que ha ara. marxat i que per això ara jo tinc la substituta. Perquè jo el primer... Jo estic al tercer any de batxillerat perquè sóc un desgraciat de merda. Llavors, el primer any vaig tenir el Charles i el segon ja vaig tenir a una substituta. Llavors, potser és la que va marxar. F. Diu Doctor Nicol, Doctor Nikov, massa oli té aquest gazpacho, ara ho pots corroborar. Totalment. Estava molt oliós, la veritat. I Aquest Cabote xaval diu no sé que... per què, però té molt bona vista. Cabote diu que una paella equiparable a la que hicisteis cuando vinisteis a Sevilla, o mejor. Ojo, Sí, sí, Mejor. Bona pregunta. expert en arrossos. És que... Ojo, la Cròniques paella que vam fer a Barcianas, sección Sevilla- internacional, Yo diría Sección que... internacional. Yo diría que la paella diferente. Ni mejor ni peor, diferente. A la que vam fer. No, sí, per començar, perquè a Sevilla era de carn i verdura, però... Cabrons. Clar, La una primera altra que vam presentació. Esteu dient aquella que tenia gust a cendra? No, home, no, la segona que vam fer, Correcte. tio, no està parlant de la primera. Tu, que estàs parlant de la segona, que que en van fer vam dues. fer- La primera va ser Diablo. Exacte. La segona, bueno. Estava bé, bueno. Estava guapa. Bueno, Vale. Tenia lo suyo. Continuem. els segons. Què tenim teníem de fotos, segon? segons? Sí, les tenim. Què voleu que ensenyi?
Bueno, hi havia bàsicament, o sigui, la tia ens va dir que només quedaven quedaven dos libritos, no eren? I llavors, doncs, de codillo, llavors Codillos. jo em vaig sacrificar per compensar el Gerard, que abans havia demanat, que no podia pogut demanar paella, i vaig decidir demanar botifarra Vaya huevo. perquè ens quedaven dos Jo també vaig codillos. demanar botifarra, però bueno. Home, el codillo té bona pinta. Sí, per això, que volia deixar-li... El codillo estava boníssim, tio. Però boníssim era boníssim. Bueno, per a gust de Sabeu això de la brasseria, capital? suposo, no, també? Jo crec que Va, aquestes coses se'ls hi Sabeu la donen. capital que... Bueno, que a la capital, molts cops, el canal aquest de YouTube de carn a la brasa diu sempre això de que quan treus l'os i surt sol és que està de puta mare la carn. Vale, doncs per primer cop en la meva vida he experimentat això i estava boníssim, tio. De veritat, estava super suau, estava boníssim, o sigui, vull dir, no sé, vaig flipar bastant amb el codillo. La botifarra també estava bastant bé, o sigui, el Sergi A mi era m'agrada. que no, A mi que era m'agrada l'hòstia. bastant. A mi m'agrada bastant, més que el Harry. De la Sergi li botifarra agrada no tot. tinc foto, però tinc foto d'unes sardinetes. Això és el que Tot em el vaig demanar gelat. jo. Perquè un cop més em vaig haver de demanar l'unpopular meal del menú. Haig de dir que jo sóc una persona que li agrada molt el seitó, llavors no vaig tenir cap tipus de problema. Però no, No, però... Boquerones. Tapa la boca. Gerard, Estava doctor de bastant... lo malo, doctor de lo malo. No. Sí. Haig de dir que la salsa, el fet de posar-li maionesa no crec que fos una gaire bona idea, la veritat, perquè no enganxava gens i la veritat és que no li donava molt sabor al tema. Però per la resta li vaig posar una mica de llimona i va quedar prou bé. Bueno, O sigui, en resum, vas menjar un gazpacho i una sardina. A una brasseria. Sí, això té delicte, Això té delicte. diuen que a les sardines li falta una mica més de cocció. És que tenim... Mare meva, El no? doctor Nikov aquest qui és cuiner o què? El doctor, Com ho Ja, sé? aquest ja. senyor és Sí, Arguinyà. increïble. Vale, un moment, que està mirant aquest senyor i li he donat sol·licitud d'amistat. No vull... Està el meu pare al xat, em sembla. Sí, no? No. Sí. Ah, no, és que el meu pare és cuiner, per això ho deia. Però sí, podrien estar una mica més torradetes, però estaven bé. Simplement que no estaven torradetes. He vist uns postres que tenen bona pinta. Sí, les postres. Amb aquests tres es van demanar panacota. Panacota. Clar, i jo em vaig haver de Ah, panacota, sacrificar correcte. de nou vaig haver-me de sacrificar i vaig Pobret. demanar-me el pastís amb whisky. Madre Podem meva. dir, Harry, que acaba la cosa... No, que va. Podem dir que més aviat era gelat. Sí, Era bastant... totalment. Vale. Panacota, Està bé, la panacota... De gust, què tal la panacota? Pinta té bona una mica pinta. de formatge amb una mica d'aràndanos, no sé, era raro. I tampoc era gran cosa, però No. estava bo. Però sí, estava bé, exacte. Molt bé. I el pastís de whisky, la veritat és que estava bastant bé. Em va agradar. Molt bé, nois. Llavors, postre, beguda i menú, 9,50. Està molt bé el preu. Està molt bé. és que sí. I pels Sí, plats però que hi ha, està vull superbé. dir, està bé. Sí. No pots demanar No, més. la veritat és que... No, 9,50 és de puta mare. Sí, Hòstia. relació qualitat-preu... Joder, El és que cafè pensa que és el amb que et pa, deixes en però- un McDonald's, al final. 9 euros. I et 9 fots... euros? Què et fots tu que et menges en un McDonald's i gastes 9 euros? Et pilla... Ah, Bueno, jo pensa t'entenc, que jo no Pau, puc... jo t'entenc. Pensa que jo no puc agafar menú, perquè jo he de menjar sense gluten. Llavors m'he d'agafar l'hamburguesa a part i una beguda i unes patates. I això em costa Jo 8 m'agafo euros i l'hamburguesa pico. d'un euro i ja està. No puc l'hamburguesa d'un euro perquè no me la fan sense gluten. 4 o 5 hamburgueses d'un euro i ja està. Mira, Bueno. em diuen que un menú del Uf, McDonald's val 8 euros i pico. Sí, sí, no, que el McDonald's te crees que es barato y Bueno, home, ens vols menjar. Puc McDonald's. Sí que és barat, però pel que és... Però bueno, És més barat inclús brasseria, ara. dic McDonald's, Comerç de dic barri, Viena, sí. dic... Bueno, menjar A mi el Viena em cunde molt, A mi el Viena... No, si no dic que no, però Aviam. vull dir, pel mateix preu et fots una paellita i un codilló, saps? No, jo amb el Viena tinc, a mi no em cunde tant Codillo. la paella. jo amb el Viena tinc contradicció, perquè clar, és de És que Sabadell, aquesta però... paella, a part...
Bueno, és que sí, bueno, a veure, he dit Viena, però em refereixo a cadenes de menjar ràpid. Sí, no, una puta merda, ens enganyem. Sí. Total, aviam si ens pots punxar la nota. Sí, sembla que No, estic parlant de les notes. no puc punxar la nota perquè si me la veu dir no me'n recordo i ni l'he vista. Però la podeu dir en alt. I per la De setmana mitja- que ve la tindrem. De mitja ens va quedar un 7,66, 7,6. Por ahí. Perquè, 7,6, sí, diria. perquè jo li vaig donar un 8. Què li heu donat vosaltres? Jo 7 i Jo, mig. jo Va li baixar anava una a mica per la posar... paella, però està molt bé. Jo li anava a posar un 6 i mig, però al final em vaig decantar per un 7. I tu, Sergi? Jo un 8 li vaig donar. Hòstia, Ole. he posat la En la mateixa nota que el línia. Sergi. Estic fent alguna cosa malament, Estic fent alguna cosa malament. Sí. Molt bé, què va quedar? Sí, llavors, Teniu la mitja? Podria ser. Sí, 7,60. 7,6, 7,6. Bueno, pues, 7,6. ojo, perquè, espera, el que sí que tinc és sí. l'anterior, el que podem és valorar una miqueta. Sí, bueno. Diuen que pel xat el doctor Cocina millor anar al TGB. Què collons és el TGB? No sé, però em sembla poc comediant. De Gurber Bing. Em sembla poc comediant. The Good Burger, és... Hòstia, entro a la pàgina i carrega amb una hamburguesa, en plan, és una hamburguesa i carrega amb l'ancià fent així, saps? Això és A mi de flipar m'agrada, em sembla total. comediant, això. És de flipar total, sí. En plan, tio, Em sembla vas amb una comediant. cadena, és una cadena de menjar Sí. pijos, o sigui, és una cadena de menjar ràpid per pijos, pel que estic veient, vull dir, és lamentable, o sigui, Anuncien. A veure, The Good Burger. Millor que el McDonald's. És a dir, un McDonald's és que- camuflat, no? en plan, sí, assumeix, Sí, o bé que, és que, millor que el McDonald's, sí, Sí, clar, sí, com sí. costarà No he vist en això. mi vida això, jo. Hòstia, No, però, jo tampoc, poca jo broma, tampoc. està super ben feta la web, Un poco el McDonald's pa que parezca. Mira, ja que estem parlant d'aquestes cadenes de menjar ràpid, jo em vaig enamorar, quan vaig anar als Estats Units i també estar a Anglaterra, d'una cadena que es diu Shake Shack, crec que Oh, Shake Shack, sí. és d'hamburgueses i Shake Shack és Diablo, és una locura, eh? Una Però- hamburguesa simple ja te la menges, Però una aquesta altra cadena està movida, només als Estats Units, Sí. o no? No, i a als Londres Estats també. Units- Jo me'n recordo, quan vaig anar a veure Hamilton amb ma germana aquell finde, després de veure l'obra vam sortir, vam anar al Shake Shack. Una puta locura, tio. A tall informatiu, a Turquia també hi ha Shake Shack. Sí, hi ha en diferents països. A Barcelona diria que no, però a No. Londres sí, i és una borrada Shake Shack. És la mismíssima Burger Cangreburger, tio, vull dir, és una locura. Jo sóc més de sàndwich de format, o sigui, de pollastre, però si vull una hamburguesa bona, Five Guys em sembla la millor, sincerament. No sé si hi heu Espanya. anat, però Five Guys està No, boníssima, tio. No he A la anat mai. Maquinista n'hi ha un i a la Maquinista n'hi ha un i és una passada. Jo sóc més del gris, la sandwicheria, el gris que hi ha aquí a Sabadell. Va. El gris No sé. està molt bé, eh? Podem Podríem parar anar, de fer... podríem anar, eh? Podem parar de fer publicitat a comerç. Ja, Bueno, sí, vinga. que no ens Prou. paguen, tio. Que no ens En paguen. Que no ens fi, paguin. Nois, moltes Vale, gràcies per tot. A vosaltres. moltíssimes gràcies per haver estat, vale? Un plaer. Que vagi bé. Apa, ens Adéu. veiem el fin de que ve. Adéu. Ciao. Adéu. Adéu. Ens veiem. Carai, Five Com a Guys mínim, mola bastant. No l'he provat mai, tio. No l'he provat mai. Pues el Shake Shack està tremendo i el Five Guys està tremendo. El que passa és que el Five Guys és més carillo, la verdad. Hem de l'actualitat o què passa? Sí, hem d'anar a actualitat Tinc amb por, aquesta tinc por, senyora. tinc Sí, por. jo també. No, Paciència, sisplau. Sí, Paciència. entrem pacients i jo crec que ni les introduirem i res, tanquem els micros, deixem que facin. Entrem, I fem ja silenci pirem. i ja està. Exacte. Vinga, ens veiem. Vinga. Hola, noia. Hola. Hola. Ei. Hey. Ha vingut la secció més esperada del moment. Que us No follen. estem gaire avui. No esteu gaire, què? No estem intents d'humor. No, primera No, home, notícia no. que estem de mala hòstia. Yay! Podem Molt deixar mala la hòstia. secció, eh? Sí, exacte. A ningú li De importarà. fet, bro.
Ok. Però- Va, en Gràcies fi, per millorar el que la anàvem a nostra dir, modèstia. el que Una anàvem a dir modèstia, abans... Oh, que hem canviat l'ordre, perquè després d'això, com que és un programa especial, vam dir, doncs ens patem el debat i fem format rotllo birrendres, que és bàsicament tertúlia mentre consumim alcohol. Sincerament, vam I estar volíem- mirant-nos i lo del volíem- poni pissador i no ens va donar temps a muntar un debat. També, això No també. nos engañemos. No, però calla i maquilla, imbècil. Total, que us volíem tenir així, tenir el birrendres de dissabte, llavors vam dir, doncs canviem i fiquem primer cròniques barcianes i així després ja no hem de canviar amb aquestes senyores, saps? Per això hem canviat l'ordre. Perquè Molt bé. pensem en o sigui, vosaltres el i us birrendres volem. és nosaltres. Sí, Sí, aquest... Se li res. bugueja una miqueta. sí, la Joana va de Molt. bau una mica. Doncs sí, era perquè us volíem a la següent secció. Desagraïdes. Però en Podríeu fi... avisar. No, perquè Sí, perquè és si que no, no avui, s'agrada. avui pensa que també ha vingut el poni pissador i han sigut 2 homes, llavors ens hem de compensar i per això us posem Clar, els birrendres. paritat. No. Mira, Paritat. parlant del 2 poni homes no, pissador, 6 homes eren. parlant del poni pissador, em sento especialment atacada perquè jo vaig parlar amb el mecenes del que han anomenat de que han contribuït amb 50 euros al mes tal perquè us donessin l'entrevista i aquí no he convidat a cap dona. Un moment, tema convidat cap dona a on? Aquest tema ens perseguirà durant tota la nostra carrera de podcasters i no ho aixecarem mai. Evidentment. Vull dir. Mira, sabeu què faré? Com que després Jo d'això ve orgullós el que estic. birrendres de dissabte, per què no el comencem ja? Doneu l'actualitat, però ja el fem format birrendres. Més que res per tenir una excusa per poder anar per una birra, perquè estic massa sobri per aguantar-vos a vosaltres dos, sincerament. Ara vinc, feu la Vale, vostra jo cosa. també vaig... Mira, I us podem deixem, anar a buscar vale? birres, també. Podeu anar a buscar birres? Ah, vale. Mira, nosaltres dos anem a buscar birres, aprofiteu, llanceu a tope i després aneu a per les birres i jo i el Gerard comentem de mentres, vale? Ens rellevem. Prenem el Vale, relleu, vale. vale? Vinga, fins ara. Laia, però tinc una idea. Deixem el futbol pel final perquè l'Espanyol ha tornat a perdre. Em sembla bé, però Llavors- ara és un bon moment per apropiar-nos del podcast. En plan, de fer coses que no ens deixem Ja, què et penses, que no t'escolto o què? Per favor, què intentes, Laia, què intentes? Jo sabia que el Gerard estava escoltant. Oh, per favor, sí. Jo no sé No, si és millor ara. continueu. Tinc aquí la llista que heu fet, Aviam Sí, si la però- respecteu una mica. Notícia la important, respectarem. el dijous va ser l'aniversari del Pau. És veritat, és veritat. Ara que no està aquí, li Felicitats, Pau. podem dir que és un feo, però és un feo i vell. No, ets tu, que ets massa jove. La resta ja tenim 19. Sí. T'he dit, estic massa sobri per aquesta merda ara mateix. Vols gel hidroalcohòlic? No, prefereixo, prefereixo el lleixiu. L'altra gran notícia és N'hi ha que el una. Pau i la Laia ja no estan confinats. Pensaves a dir, ja no estan junts i jo. T'imagines? No. Seria graciós anunciar-ho al podcast, però De no. cop. Em dona un xungo, Jo crec en l'amor perquè us veig a vosaltres, no fotem, Real, real. Sisplau. Molt Ai. real. Bueno, podeu fer la vostra puta secció, gràcies. Això era L'estem una fent. notícia, Ja, us que no esteu confinats. fent, us esteu fent spam. Vull dir, no fotem. Notícies que ha passat. No Ha sortit estem al fent diari spam. que no esteu confinats o com va la cosa. No, A que veure, no, a doncs veure, ja està. a veure com ho dic. Sabeu que jo quan vaig al menjador, mi família mira el podcast, no? I que vaig escoltant-lo Sí, de sí. fons mentre... Vale. No, I què no, hem com a dit? comentari. Sí, apropiat. Res, Però res. no hem dit res dolent, no? Res, No hem res, dit res seguiu. dolent. Encara. No, Donen no. temps. Vale. En fi. Ui, estic mossegant això i queda molt poc professional. Home, tu diràs. Perquè és tan professional aquest podcast, Laia. Perdona, Bueno, com a però mínim. no critiquis el podcast, Buah, és que tio. no Si no estic- t'agrada, si no te No gusta, te estem gens vas. d'humor, No estem- Coges y te vas. No. Però per què? Ah, Què ha sí. passat més? Què ha passat? Què ha passat? L'Ibai Llanos ha fet un directe amb el Piqué. Ah, sí, per què estic de mal humor? Perquè tinc un examen Sí. dimarts, demà he de passar tot el dia a un col·legi electoral, m'he d'aixecar d'hora i a sobre m'ha de venir la regla. Però per què T'han I és preguntes? triat. un cúmul d'emocions. T'ha tocat estar a mesa. No. No, No. estem d'apoderats. Els tres. Lol. O sigui, Sí. la part pringada, la part loser. Vinga. Sí, la part que no cobres. No aquella. cobrem. Heu llançat ja les notícies? No, què cony Algunes. de llançar les No, notícies? encara falta... Bueno, la Laia ha comentat que l'Ibai va fer un directe amb el Piqué, però també va fer un directe amb el... A veure si ho dic bé. Chacos? Algo així? Sí, ja sé qui és. Vale, Crec que el directe s'acaba de morir una altra vegada, vale, no? I ha tornat. No s'ha mort, ha sigut tu, Triga a carregar-se, o almenys a mi. És que Dr. Bueno. Ha Nico ha sigut posat tu, ha dead. sigut tu.
Vale, Bueno, va. doncs, amb aquest youtuber o twitcher o el que sigui que es diguin ara, Influencer. Deixem-ho així. Boomer. no, que és ets que una tampoc boomer. és un influencer, no és un influencer, és un gamer. Bueno, li diré gamer i punt. Doncs amb aquest gamer estàvem parlant de les persones trans i que s'ha de respectar l'opinió de tothom. I això em sembla una notícia prou interessant perquè recordem que la mitjana d'edat que miren aquests directes i tal són els 12, 13, 14 anys, que és quan t'interessen, en plan, t'interessa el que diuen... Se m'està buguejant? No, Una s'escolta miqueta, bé, no et no preocupis, molt. tu tira-li. Se m'està buguejant, m'ho he jugat. Doncs això, que és important que a aquestes edats sentin a parlar sobre aquestes coses perquè segur que es creuen en algun moment de la seva vida amb gent que ho patiran i tindran les ments una mica més obertes. Sobretot per l'alcohol, en plan... Això, si ho parlen gent que veuen que ells consideren guais o qualsevol cosa, doncs mola que es parli d'això. És que últimament no ho està fent malament l'Ibai, o sigui, a part de tot això, és que Sí, el exacte. xaval no està fent malament. Perquè amb el tema impostos també va saber que reaccionar molt bé, el tema Andorra i impostos. És a dir, la seva reacció va ser molt correcta, Sí. segons el meu punt de vista, Sí, sí, No, jo va també ser crec. molt correcte. Va començar, no a rajar dels seus companys, però de com ser conscients del pal... És a dir, Que sí, opinen el mateix i fer una miqueta per en alguna ho comú. podeu cosa. fer, però sigueu conscients que els impostos no estan pa hacernos daño, justament, saps? Sí. Ja. Passem a una notícia menys sèria i és el resum de la isla. He de dir... Que per cert, He de dir que no l'he... no. Au, no escoltis, no escoltis. He de No dir No l'heu que... vist? No, Que- pareu, un momentet, en silenci. No, és que ni de conya. Espera, un momentet, clar, si... Espera, És Madrado, un les momentet, dues cases. un momentet, perquè clar, si em silenci jo, si em ensordezco no escolta el És que directe és- tampoc. Em és trec els cascos, tonto, em trec els cascos. És tonto Vale. del cagat, tio. Doncs això, les dues cases ja s'han desmadrat i només queden dues relacions bé, que serien la de la Lara i el Hugo i la del Jesucrist i la seva nòvia. És que no em sé aquests noms. El Raül i la Jesucrist Clàudia. i not Raül Virgin i Mary. Clàudia. I Raül i jo Clàudia. confio plenament sí. en aquestes dues parelles. Jo no. L'Hugo, com sempre, sent cuquíssim. Perquè... Sí, però el problema de la parella de l'Hugo i la Lara és que l'Hugo és perfection i després el programa diu no, fem que sigui superdolent. Traiem-ho tot de context i no ensenyem res de bo. I la Lara, clar, en plan, pues yo no quiero estar Però és con la Lara amb la gràcia. seva... Ja, Però tio, però al final jo fa confio ràbia que perquè marxaran dius... junts. Tio, depèn. Però igual que la Depèn nena aquella el que... que faci. La noia aquella que és supermona, com es deia la nena aquella que és supermona? La que se senta al davant a l'esquerra. La Marina? Caniche. Sí, però no és la de... La- O sigui, no és la Lola, no em refereixo a del gos. No, la Caniche, la La que Chihuahua, és sí. rúbia, amb la Una careta cosa molt fina. Perquè estic veient el Pau al Discord. Sí, jo també el veig Perquè ara. s'ha posat l'altra càmera. Ara té dos vale. càmeres, saps? Ah, amigo. Bueno, doncs, la noia aquesta és supermona i el seu nòvio li està fent de tot. Ah, sí, sí. Mona no, a mi em sembla tonta, però ara mateix em sembla una santa. És tonteta, clar. del pal, se li veu que és tonta, però... Però bueno, per en Però aquest és la- programa però no és- has de ser molt llest, la veritat. Però que li Exacte. fiquin les banyes és el millor que li pot passar, tio. Sí, En plan, sí, sí. Així ja es desfà del tonto aquest. El Manuel, Bueno, el Manuel és un desastre. Bueno, que va cremar les pulseres i els anells que li Ai, havien donat ell. això sí que ho he vist al Twitter, com el Rosito a Sí, l'edició sí, passada. sí. Sí, No he vist Bueno. la segona edició, però no em facis spoiler. Conclusió de la isla, bueno, que ja s'ha desmadrat tot i que a partir No, del següent no. programa hi No haurà s'ha desmadrat sexe encara, explícit. No s'ha encara no desmadrat. s'ha desmadrat. S'ha obert la Al porta següent al programa desmadre. sí que... Perquè al al següent següent programa la Marina Sí, cae és amb quan- el Lobo. sí. La Maria i el Lobo fijo. I alguna altra cosa també. Buah, és que escolto. La crec que Lola el- jo crec que es passarà plorant un munt d'estona. Segurament. I després Mireu el Pau, mireu el Pau. se lanzarà el... Però per què no està escoltant? No ho entenc. Perquè no ha vist el Perquè no programa. l'ha vist. Jo tampoc, Ah. m'estic guiant pel Twitter. I és que eren les 10 o sigui, les 11 menys quart i vaig dir, a les 11 comença la isla, entro i estan a la hoguera i dic, en plan, no. Jo és I que vaig dir, vaig pues veure al el dia debat. siguiente. Jo no he vist cap debat. Lol. Bueno, conclusió de, Jo no. de tot. La isla, guai. Següent notícia. Sí, la isla guai i el següent capítol se li aparta.
Ah, sí, La notícia. Leonor... Anava a dir la Anaves a dir mateixa. això? Sí, no la dia mateixa. Que poco orden, de veritat. Futbol. Però aviseu el Pau que ja no estem parlant de la isla. Pau, Ja no estem parlant de la isla. Vale. dic Que ja un no estem titular i parlant tu de la expliques? isla. Què? Si us podríeu preparar una mica la secció? Què? El Ni què, que sigui. Joana? Digues tu el titular i l'expliquem entre les dues. Vale. La La Leonor se'n va a Hogwarts. La Leonor marxa a Gales a estudiar per un pastizal. I He d'afegir... No, abans de que digui res més, he d'afegir que estarà en una habitació amb 4 altres noies i la Leonor d'allà surt bollera. Vale, espera't. Surt bollera i porreta. Total. Hola! I Totalment. podria ser. Tot i que és I- la casa reial, llavors no crec que comenci amb una droga de tan poca qualitat estilística, home. Jo crec que es passarà Heroïna. Un a la periodista, coca, fijo, mínim. un periodista de televisió espanyola va fer un titular que posava algo rotllo... Ara m'equivocaré, però posava algo rotllo. Leonor se va fuera del país igual que su abuelo. I el van fer fora el mateix dia. Una hora va I a tardar. Twitter va publicar me han echado como a su abuelo. La fucking Mao, o sigui... I molta gent ho critica per la llibertat d'expressió i perquè tampoc va dir res tan heavy. Al final, el seu avi està fora i ella també marxa, no? Sí, sí. Per cert, diuen pel xat, la isla és feminisme approved? No. Diuen que hem de fer prediccions. Sobre què podem fer prediccions? Sobre la porra que farem després de No, de però les eleccions, crec que potser? amb això no es pot fer Oh, una... però... Ojo, Rodrigo, buscando streams en galego, he encontrado el vuestro en catalán y me ha encantado que comentéis temas de actualidad, así como el hecho de que lo hagáis catalán. Ojalá hubiera streams en galego. Seguida sí que sois geniales. ¡Ostras! Moltes Molt gràcies, bé. és la millor secció del podcast, Pues- la d'actualitat. Nosaltres també ho pensem. Pues muchas gracias. Mira, lo digo en español porque así nos entendemos los dos. No sé si me entiendes en gallego, pero muchas gracias por pasarte por aquí. Y por dejar Home, el follow. en gallego no, perquè no estàs parlant en gallego, però... Galego. No, o sea, Gallego. no sé si lo entiende como gallego, es igual, deixem en pau, tío. Ah, vale. Tu també estàs de bon humor, eh? Muchas gracias y muchísimas gracias, Rodrigo. Divendres divertit. Vale, Que, por cierto, voy a aprofitar gracias por el follow. Gracias, Sí. muchísimas gracias por el follow. Vull aprofitar per comentar ràpid, que com podeu veure, perquè he vist un comentari de m'està sortint un anunci LOL. Sí, tenim Hòstia, sí. afiliado, tenim anuncis. Ens estem lucrant gràcies a vosaltres. És broma, no guanyem Us estem res. utilitzant La Joana té un Prime que encara no ha utilitzat amb nosaltres. molt Perquè malament. El no s'ha Dr. Nikov Jo també, té però un estem Prime. enfadats. El Dr. Nikov té un Enfadades. Prime que no ha utilitzat amb nosaltres. El Òscar crec que no. Però deixa de mencionar la gent que té Prime i no te l'està donant, tio. Oh, ens entén, ens Calla't un entén. rato. Ens entén. Ojo, cada vez pues, hay más streamers en catalán. Sí, la verdad es que sí. Perfecte. La verdad es que sí. Guai, guai, guai. Llegem el català. Deixa de mencionar gent que no té el puto Prime, tio. Bueno, continuem amb la nostra secció, Sí, sisplau, sisplau. Sí. Va, Puc secció passar Em- al futbol, així faig ràbia al Pau? Sí, tira de futbol. Vale, tiro de futbol. El Barça masculí ha guanyat... Se'n va. És igual, segueix la secció perquè si no, no acabarem mai. Deixa el que vagi Continua. cobrar. Va, per favor. El Barça masculí va guanyar... O sigui, no, va perdre de fet amb el Sevilla, 2-0, vam perdre la Copa del Rei. Avui ha jugat el Barça, quan l'estava mirant anàvem 2-0, però la mare ha cridat gol fa una estona, així que hem quedat 3-0. El femení va guanyar contra el Betis 6-0 i avui ha guanyat la Copa de la Reina 3-0 contra el Logroño. Pues GG well played, eh? No puc mantenir tants streamers, no t'ho demanem tampoc. És que el senyor amb el qui comparteixo la propietat del podcast és una mica greedy, però en fi. Però GG well played per les dones, eh? Que es vegi que podem fer el mateix que els homes. L'Espanyol va perdre el passat diumenge contra el Rayo Vallecano 2-3 i va empatar 1 contra el Lugo i demà juga amb el Mallorca. Llavors, el femení va perdre contra l'ull, tio. Estava fent aigua i m'ha saltat birra l'ull. el femení va perdre contra l'Atlètic de Madrid 3-0 i no han publicat el partit de l'altre dia
perquè sé que van perdre, però no sé quan, perquè no han publicat a la pàgina, perquè evidentment el femení no interessa a ningú. El femení de què? De l'Espanyol. Va guanyar. Com que va guanyar? Quan? L'últim No és veritat, partit. Pau. Pau, estàs mentint, no en tens ni puta idea, ho estàs buscant i ho he buscat abans i he vist que havia perdut, però no per quan. No ho posava. Ets un puto fake. T'han pillao. No, sí. És l'Espanyol, va perdre. No, sí, possiblement. Vull dir, les dones de l'Espanyol són molt dolentes ara. Sí, perquè els homes són El femení. problema de que els homes hagin baixat a segona és de les dones, el problema. No comencem, si us plau, us ho demano, per Però jo en favor. cap moment he ficat, he relacionat l'equip masculí amb el Ai. femení. Dic que l'equip femení d'Espanyol és molt dolent. Bueno, pots dir-ho en general, que l'espanyol en general és molt dolent. Sí, Bueno, exacte. a veure Bueno. què tal els títols del Barça aquest any. Bueno, ahir No estem a segona. Hòstia, per favor, sortiu del bucle. ahir va acabar el termini del Pablo Hasél per entregar-se a la policia. Núria, està Ahir a rimant, les 8 de la tarda i jo intueixo que l'aniran a buscar i el tancaran dilluns passades les eleccions. Totalment. Però no s'ha entregat. N'ha dit que no No. s'entregava, en plan que va dir Hòstia, però literalment, que se'n yo no me vagi. entregaré, se'n que vagi vengan a França. secuestrarme. Que se'n Però vagi hi a ha gent que no es França. vol exiliar. Hi ha gent que no es vol exiliar. Mira el Junqueras no es va exiliar voluntàriament. Exacte. Ja, però ara aquí està en una caseta a Brussel·les. El Puigdemont. Pues eso te pasa por tonto. Te quedas, te va a la cárcel. Pues no sé, tío, hazte-lo mirar. Sí, És però broma, no em cancel·leu. no fem Bueno, campanya, no fem Que campanya. guai, continuem. Dia de Estava reflexió. fent broma, si us plau, estava fent broma. Bueno, parlant de campanya, Sí, exacte. ahir va acabar la campanya, Junts per Cat sembla que no s'ha enterat. Faig una enquesta ràpida. En plan, faig una enquesta a veure qui creu que guanyarà. Qui creiem que Vale. Sí, guanyarà? posa Junts, PSC Vale. i Esquerra. Qui guanyarà? I Vox també, Les- que són un partit legítim al que s'ha de respondre. És broma. Junts. Junts Deixa de veure, per Cat, sisplau. T'està És afectant. molt- Sí, doncs és Junts la per primera. Cat. Tinc plantejat fotre'm una altra. PP. Però segueixo massa sobri per això. No, PP no. Pobrets, ho sento, PP. Una cosa, poses que tenen possibilitats. Esquerra, hòstia, la Laia se n'ha anat, Esquerra, No, se li haurà caigut, se li haurà caigut. PSC... Que, per cert, he vist, Posa vaig veure ahir I ja està. el debat de TV3 i he vist avui el de TV, Molt Televisió fer lo dels traductors, t'ho dic en sèrio, en plan, bro. He I quan posat- es creuen la paraula que no m'entero d'una merda, i hi havia una de les traductores que es quedava, feia en plan, i seguia, i era en plan... Hi havia una que era molt dolenta, la de l'Albiach, crec que era. La de l'Albiach. A més, Em, tenia una veu com molt Una rara. coseta, què poso? Junts per Cat, Esquerra i PSC. Us sembla? Sí, que són Vinga, els tres candidats a guanyar. Vale. I Vox per les risses. Va, i Vox. No, però la gent, si poses Vox, la gent votarà Vox, Pau, per les risses. Vale. Salteu del futbol a Hasél. Vinga, Ja, no és culpa inicio- nostra. inicio Jo l'enquesta. t'he d'informar. Vale. Doctor Nico, jo He de t'informo. posar el que crec que passarà o el que vull que passi. El que creus que passarà. El que creus que El que passarà. creieu que passarà. La Mira, por jo de t'explico, doctor Nico. Aquesta secció era en un principi nostra, però aquestes dues dones ens van fotre fins al cul amb la paritat i que hi havia molt home, molt macho en aquest podcast. I els hi vam dir, vale, us agradaria fer la secció d'actualitat. I sí, què passa? Que ho fan tot a última hora, s'organitzen com el cul, no es preparen res a la seva secció, llavors ens arriben els guions, per exemple, a 2 hores del podcast, arribem aquí, no s'ho tenen ni pensat, llavors no és culpa nostra. No és Diria culpa- que no, però la veritat és que sí. Sí, sí, vull En dir, plan- no havíem mirat res d'actualitat fins aquest migdia. La nostra, quan nosaltres fèiem la secció, en tiempos d'antanyo, quan nosaltres fèiem la secció, tot estava perfecte. Nosaltres teníem el nostre ordre, el nostre guió, la nostra escaleta. Van arribar aquestes perquè hi ha igualtat i paritat, i si no ens tiraven al canal, i... Saps? I aquí estem. Estem en Ja. un podcast amb una secció desorganitzada. I a vosaltres us obríeu algun gallec dient-vos que és una bona secció? Perquè a nosaltres sí que ens ha passat. En fi, Pues d'aquí no li puc dir que no, et poden banejar per fumar a Twitch? No, realment no diria. Sí, no sé si no si poses tens més 18, 18, sí, és veritat. Si no I poses tenim a coses més l'stream, 18? no ho sé, Please? però és igual, no et preocupis. A part, és un piti, no és un peta. Ho fa de... És diferent. Bueno, És va, un cigar continuem. de tabac. Manitou. Hauríem de fer la nostra porra
Feu la vostra porra. Puc dir que ha guanyat el PSC a l'enquesta. Lol. I a les eleccions també, no ens enganyem. Què No guanyarà, dius, no tio? guanyarà. No guanyarà el PSC. Que no Podem surti- que no surti- Una cosa, guardeu-vos El aquest PSC és clip i l'illa, la oi? setmana que ve, actualitat, ja Sí, veureu. farem... Ho revisem. Escolta una cosa, PSC és l'illa? És el pesat de l'illa? Sí. Joder, tio, però Que escolta'm una cosa, tu t'has sí, mirat els tio. debats, cabron. Sí, és un pesao, tio, és un pesao que té menys 3 d'IQ, company. I, per cert, això no ho hem mencionat, però també és d'actualitat, que l'illa es van negar a fer-se la PCR i després es van negar a portar mascareta, tot i no haver-se fet la PCR i ser l'únic És que no que- se l'havia fet. És que manda huevos, No vull conspirar, però segur que era positiu. T'imagines? Jo crec que... No, Podria jo ser crec que, de perfectament, veritat, jo crec que es va aixecar amb febre i no es va voler arriscar a que li donessin positiu. Per això anava ficant No, aquesta cara perquè- així, en plan... No, perquè si hagués tingut febre, li haguessin... No, Pres la no, no, temperatura, sí. sí, pres la temperatura, li van prendre la temperatura segur, és O que obligatori. li fessin el cap. Jo què sé, saps? Rotllo, que es va aixecar amb símptomes i no es va voler arriscar. Perquè és que si l'illa no guanya, qui poses? Perquè... Illa president, si us plau, no, tio. Això sí. Ho posen al Santi, oi? Just Fas per vocació. cat abans que PSC... T'estàs passant, Podem t'estàs procedir amb passant. la porra, sisplau. Vinga, feu porra. Sí, sí. Va, feu porra, va. Laia, comença. Bueno, si vols dic jo al primer lloc, tu dius el teu primer lloc i diem quants escons cadascú. Jo he posat que guanya el PSC amb 33 escons. Jo he posat que guanya Esquerra amb 33 escons. Puc dir quan he posat jo? Sí. Si em deixeu un segon que busco. Vale, la tinc. Ho dic, eh? Literalment, un segon. Primer Jo lloc. dic que guanya Esquerra amb 33 escons. En segon, No l'he En copiat, segon lloc- El tenia apuntat, t'ho juro. Sí, perquè En la segon meva lloc- opinió, Laia, què? perquè No, has no. dit que tu no opinaves. Bueno, va, digues, no, digues, sí, és què veritat, opines és tu? veritat. No, jo no tinc ni puta idea, sincerament. Hem Així que obert el jo... WhatsApp i hem dit... Però pots fem parlar una sense porra saber. d'actualitat. No, perquè Sí, llavors... Llavors el Gerard ha dit, no, jo no opinaré perquè no estic informat sobre el tema, feu-ho vosaltres. com a persona conscient que sóc. Llavors, A mi m'ha semblat molt bé. també A mi m'agrada també. molt fer-me l'ofès. Llavors, us segon lloc- volia dir, us ompliu la boca amb la igualtat i després aquí no em respectes l'opinió, eh? En fi, però segueix. En segon lloc, jo he posat Esquerra amb 32. Jo he posat el PSC amb 32. Jo el PSC amb 31. En tercer lloc, jo he posat a Junts amb 30. I en segon lloc he posat de Junts amb 29. Jo també, Junts amb 29. En quart lloc, jo he posat Ciutadans amb 10. I en quart lloc he posat a Comuns amb 16. Jo tinc un empat. La tia aquella que pesada, Aquí- por Dios. Digues a un. Tinc un triple empat, eh? Tinc Ciutadans, Comú i CUP amb 9. Collons. Hòstia. Jo tinc després Comuns amb 9. Tu, Joana? Jo tinc Ciutadans amb 9. Després tinc a la CUP amb 8 i Vox amb 8 empatats. Jo tinc CUP 6, PP 4, Vox 4 i el PDeCAT amb 2. I jo al PP li he posat 5 i al PDeCAT 0. Jo he posat 8 al PP. Ho sento. Ja, he picat alt. 8, 7 al Vox i 0 al PDeCAT. L'Ignacio aquest em fa molt riure, sincerament. Que representi aquest tio Vox. Sí, però em fa molta gràcia que ho representi, perquè Vox és molt racista, però han triat un tio que és la combinació perfecta entre racista i no racista. És No sé si màrqueting. m'explico. És És per a dir- deixar-te clar que són racistes, però només amb els que no tenen pasta. No, que són no. classistes. No, jo crec que és per deixar-te clar que en plan, són racistes en el fet de que han triat una persona de color, de no molt color, vale? Però com que no és de tant color que tampoc et pensis que són inclusius. Saps? Que podia estar en la fina línia perfecta de dir tampoc els incloem del tot, però no els fotem Sí, fora. perquè si se'l mira un racista digui són És el racistes i si màxim. se'l mira un no racista digui oh, tienen un negro. Veus? Exacte, és aquesta la línia bona, saps? Però és que em feia molta gràcia els debats perquè em vaig veure la TV3 i el de Televisió Espanyola i anava al mateix discurs i sempre amb el mateix punt, que és echar a la islamizació aquesta. És en plan, tio, creativitat, hola. Vull dir, el seu programa electoral crec que té 20 pàgines. No Per té això, més discurs. En És plan, que d'on no treus? sortia d'això. Hi ha un... Sempre que estaven debatint de qualsevol... Bueno, Deia, yo quiero hablar delincuencia- de lo que realmente preocupa a los catalanes, però això a cada Sí. intervenció, tot el temps que gasta, és en plan, tio, què fas? Aquest debat? Delincuència, Hi ha un al terrorismo, xat que- islamización. Hi ha un al xat que diu que té un amic que va deixar de votar la CUP per votar Vox. Doncs el teu Lol. amic
Doncs el teu Clavao. amic és... Que s'ho facin mirar. Segur que és ell, I ha dit el meu amic per quedar bé. Mi amigo. Yo tengo un amigo que... Lo típic. No, però t'ho juro, tio, em cansava molt. Cansava molt aquest tio, els debats. Era molt cansino. Jo el debat de la Sexta no el vaig aguantar i per això vaig mirar la Isla de les Tentaciones. Tot Jo s'ha de m'anava a mirar el de la Sexta, però no el tenien penjat avui. No l'havien penjat quan me l'he volgut mirar. Llavors No et he fes dit, res, el de la Sexta va ser Però- bastant menys interessant. Sí, És va ser que una merda. Perquè El de els- Televisió a la Espanyola i moderadora TV3 també- és que són el mateix. En plan, però discuteixen tampoc de va estar pràcticament el malament. mateix. Vull dir, No, El però de la vull dir, Sexta... el de TV3 era més interessant I el de Televisió Espanyola també. El de TV3 va haver-hi hòsties, El d'Esquerra estava dient m'està dient vostè que em fotrà a la presó i és en plan Sí, Bif. sí. bif, em va agradar molt. M'ho vaig passar molt bé. A mi el que em va flipar és l'home que me tiran piedras. Que nos tiran piedras, joder. A mí también me han tirado piedras, lo he sufrido yo en mi casa, es en plan, pues felicidades por ti, compañero. El del PP diria, és en plan, pues muy bien. No està res, però si et tiren pedres, per alguna cosa ha de ser. Aviam. Això ho podrien dir també de les dones que apedreen a alguns països africans. Ai, No. Terreno però sí, pantanoso. sí. Terreno No, pantanoso. espera. ai, no hi ha... No, deixem que s'expliqui perquè... Contextualitzem. Catalunya, 2021. Extrema dreta. Sí. Terra Sí. bastant d'esquerres, i si no d'esquerres, independentistes, i jo a favor de que vinguin refugiats, tal, no sé què, tal. No sé jo si l'extrema dreta pinta massa aquí, sobretot quan han d'enviar gent de tot el país perquè vinguin a les eleccions de Catalunya a que facin apoderats de Vox, Ciutadans i PP. No sé jo, vull dir... Jo si no- el que crec que Tens un problema. El que crec que és normal, posem, per exemple, Vic, on hi ha moltíssima gent migrada, moltíssima gent sense papers, que vinguin a un barri de gent migrada a fer un acte dient que els han de deportar, doncs em sembla totalment normal que els hi tirin pedres. I sabeu Home, quan no. va dir-lo de ojalá no se conviertan en tiros? Pues cuidao. You just give it a hot second there, okay? I així és com van tancar el cau de la No, ceba. tio, mort No, a ho les dic per dretes mi, i ja eh? està. Mort a les dretes i ja està. No, però va en sèrio, que si la cosa continua Però hi han així... d'assumir- Ara em piquen a la finestra, FBI open up. FBI, open up! I tu en plan, bueno... Bueno, Vull pues dir ja que la està. cosa, si continua així, si Vox Espérate que continua raideo. creixent... O sigui, en plan, en sèrio, Vox és tercera força a Espanya. Si continua creixent i continua així, serà un problema molt gran per la gent serà migrada viable. d'aquí. Serà una miniguerra civil, Vull dir... El candidat sense del la paper I diuen... no joc. No, diuen perquè pel no xat- crec que a tal escala arribi, però que se li part a nivell més, saps, més centralitzat. En plan, no esclatarà una guerra civil a tot el país, però en petites zones, en zones específiques, jo crec que se pot liar part és així. Diuen pel I a xat mi no mentiria que que... necessitem exèrcit. Diuen pel xat que el candidat del PP és l'únic que té com a punt a favor, que és l'únic que ha rebut una denúncia de la Lady Gaga. What? No ho sabia, què ha passat? What? Ens ha passat un vídeo. El cau està una mica Ojo, polititzat. hola, soy Sí. de Ecuador, del país del centro del mundo. Perquè, Sí. un momentet, tenim el directe en El català. centre del món no era Catalunya. Sí, català, IRL, sí. Uau. El cau està una mica polititzat. Sí, Hola. ens estem ficant una mica massa en política, la veritat. És que són persones polititzades. El que passa és que qui t'ho ha escrit és una persona supermonàrquica que està a favor dels imperis. Per tant, li molesta el que estem dient. Si és el Dani, tio, si és el Dani. Dani, arriba a Espanya, cony. Es diu Imperator. Cal que digui res més. En fi. Dani, yo te confieso que soy falangista. Ula, ho has imitat superbé. Ja, perquè flipes, És la veueta, tio. Em Podries mata tornar-ho cada a fer, vegada. sisplau? No, això és una Has de vegada. vergonya. Tu I pots... si Alfa hi eres corte. i ets, sí, em fa molta vergonya. Perquè, Posa com un es vídeo. veu a l'estream, soc una persona molt Sí, sí. tancada de Sí, cara al sí, públic. sí. Ja ho he vist. Com que no vam fer el paquet de xocolateros, Mira, calla amb el paquito chocolatero, tio. Jo Vale, vaig a vinga, buscar una birra. Vale. Sí, jo Ara també. Sí, Vaig a jo per la també vaig a segona, per una però- Coca-Cola, perquè jo sóc sana. Et quedes sol, Pau. Creus que podràs amb el xat? Ah, doncs miro el vídeo de mentres. Tu, però, un momentet, s'ha tret la càmera? Però comenta no. de Hola? mentre la jugada o alguna cosa. Entretén-los. Que no em treguin la No càmera, sé. que no em treguin la càmera, que se me'n va tota la merda. No treguis la càmera. Vale. Fins ara. Vale. Fins ara. Adéu. Sí, ara És que se'm veurà sortir, em fa molt corte. Va, tira. Va.
La cosa és, estaràs bé o et trobaràs incòmode allà amb la gent? Ah, no, tira-li. Que vagi bé. Vaig a veure el vídeo. Vaig a per més alcohol. Ostres, m'han deixat sol, ara què he de fer? Merda. Hola, em dic Pau. Tinc 19 anys. 19 anys acabats de fer. La Fanta de naranja és millor que la de limón. Buah, posa... Sort que has dit això. Això de 19 anys acabats de fer sona molt a títol de Pornhub, Sort que has dit això, Just ara que no estava la Laia. 19, eh? És que el Santi ha posat la Fanta de naranja és millor que la de limón. La Laia escolta això i t'apedrea. I acabes com un militant de Vox. Ni de puta conya, tio. La Fanta de llimona sempre, abans que la de taronja. What? La Mao. Òbviament. Ah, En quin puto moment degenerat Espera, faig enquesta. que la llimona? Què et passa, tio? Faig enquesta, vale? En plan, com de poc t'estimen a casa teva, tio? Enquesta nova. Veig que el meu gat m'ha ocupat de el lloc. llimona o de taronja? De llimona? Si qui és el terrorista que li agrada de taronja? Estem Santi ha literalment la dit que és Joana i millor. dient el mateix. El Santi? Vale, no, ja podeu votar a l'enquesta. Fanta de llimona és solament pel xampo. Llimona o taronja? Llimona sempre, però en quin món vius? Ojo, quin empate! Per Ojo, què que guanya la en taronja! Per Que què guanya hi la ha tres taronja! contres? ¿Y cómo pensáis que el hecho Remontada, de que salga remontada de llimona. uno u otro candidato como presidente puede afectar al resto del Estado? ¿Noies? El què, perdó? Torno a llegir la pregunta de Rodrigo. ¿Y cómo Vale. pensáis que el hecho de que salga uno u otro candidato como presidente pueda afectar al resto del Estado? El tema és que si surt, per exemple, l'Aragonès o... La Borràs no, perquè en plan aquesta ja ha sortit i no fot una merda. Però si surt l'Aragonès, crec que el tema de l'amnistia i el referèndum serà un tema en el que pressionarà molt. O vull entendre que serà així. O farà polítiques més d'esquerres, cosa que, per molt que no ens agradi, aquí portem uns anys bastant estancats amb el tema. Si surt l'Illa? Si surt l'Illa, Ha guanyat crec que taronja! això afavorirà. No! Una cosa, qui és aquesta gent? En plan, quina Bro. mena de seguidors teniu? Què us passa? Gent, Hola, xapeu el no. canal. O sigui, això és motiu per xapar el canal. Que per cert, no vull dir res, però estem a 15 minuts d'arribar a les 12. Tampoc ens podem esplaiar massa, que si no... No va dir-lo de l'Illa. Si guanya l'Illa serà una desgràcia per tothom. I no és broma, en plan, serà una puta merda perquè no sé com afectarà la resta de l'Estat, però sabem com ha afectat a la sanitat de la resta de l'Estat i aquí afectaria de la mateixa manera. Que jo, som objectius. Laia, ensenya el Mishi, diuen. Limona Rules, clar que sí, tio. Limona. Jo també sóc llimona, Però Llimona Hola. sempre, què us passa, psicòpates? Ai, és que és més mono. Mishi. Que Snow. Que cosita, No t'escolta, Pau, no Ai, que sí. t'escolta. Però tu veu el que vulguis. Però Ara Què porta- som no, més? més- Si som de gats o gossos, porfa. Gos. Gats o gossos? Gos. Gats, en plan... Gats. I do like pussy, però prefereixo gossos. I do like pussy, tio. Prou. No, És que si dius pussycat no té gràcia, tio. En plan, accepta-ho i ja està. pussy tampoc té gràcia. El Santi sap de la vida, en plan, no passa res. M'encanten. Si el Santi és el millor seguidor que teniu, doncs es diu i ja està. No, però, a veure, m'agrada molt, però prefereixo bastant més els gossos. Gossos. I així va el país, que potser guanya l'Illa i tot. Ala! Vinga. Jo què sé, un Boníssim. gat per fer el posto i aquestes coses està bé, saps? Per res més. Perquè el gat ni et fa cas, ni te mira a Com los que no? El meu gat ojos. dorm amb mi, eh? El meu gat m'acaricia. Ah, va, en bueno, sèrio, està eh? bien, no? Que tant El en meu tant gat- tingui el meu algun gos contacte enxupa. amb tu. Està bé. No sé, a mi... Jo sé que quan el meu gat em fa cas és perquè m'estima de veritat. Quan el meu gos em fa cas és que és el que fan tots els gossos. Pues Real. perquè generen... Però sabeu per què fan això els gossos, no? Vull dir, perquè Perquè són fortets. literalment neixen feliços i els gats no neixen feliços, els gats neixen enfadats amb la vida. Doncs Bueno, com jo. I em sento superidentificada. Same. La Mau same. Pues ja està, però el que em mola és poder tenir un animal
i que sigui feliç amb poc, saps? Que encara que jo no tingui molt a què donar-li, Pau, poder-lo fer Pau. feliç. Pau, el teu gos literalment es diu joguina. Però perquè és el Dat tipus de raça i em burro. va agradar el nom que tenia, el tipus de raça. Una cosa. És a dir, no ve per podem la dir el que ha dit. traducció, sinó que ve per al tipus de raça que és. Podem dir el que ha dit el Santi pel xat. ¿Qué ha ¿Sabéis a dicho? quién también le gustaban los perros? Al Albert Rivera. Nois, sisplau. Hola, Lete. sisplau. Els Que després gossos ens em diuen donen que estem alegria. polititzats. Les fures són el tercer animal de companyia més comú. Team Fures. Una cosa, ha dit al·lèrgia, no alegria. Al·lèrgia. Les fures són el tercer animal de companyia més comú. Team Fures. Les fures... Una cosa, Jo em puc tenia... treure la càmera un moment, si us plau? No. És que si em poso la lentilla bé aquí serà una miqueta... Vale, posa tu... Treu-te-la, és que sortiré en primer pla, saps? Bueno, treu-te-la, va. No, us estic escoltant, és que queda feo si em poso el dit a l'ull. Mentre només A sigui veure. l'ull. És que mira, aquesta càmera en la que em veieu així primer és la meva càmera antiga, que la faig servir perquè em vegin al Discord. I la que em veieu ara, la nova, és la que faig servir per als streamings. I quan es treu la càmera em surten les dues. I qui t'ha regalat la nova? Ah, me la vaig comprar. Pau! Li han regalat als meus pares pel seu cumple. I qui va fer possible això? Tu m'has d'ajudar. Gràcies. Bona càmera, de veritat. Se'n veu en Full HD. Ah, per cert, després, Laia, Pau, Joana, us he d'explicar una cosa molt divertida. Per després. Per Té a veure amb el concert del- quan la boda, eh? Per quan la boda? Té a veure amb el concert del... Quina del boda? Leodami. No sé, el doctor Nikov. Algú sap qui és aquest doctor? Nikov? Algú No ho el sé. coneix? Ara, No en ho sèrio. Doctor, Perquè- ets doctor No, en en sèrio. filologia, És- en no. física o ets És que és doctor en el plan de seguidor. metge? És el nostre seguidor més fidel, sincerament. True. I a la vegada, jo crec que El més desconegut. el més Doctor desconegut. Nicop, identificat. Ara em dirà, soc aquell Mama i direm... seva "Ah". diu... Mama seva diu els sogres. Els sogres? Com que els sogres? Què ha passat? No, Treu perdó, la perdó. boda. la càmera. Càmera. És veritat, és veritat. Pues això, en quant al concert de l'Ildami, riurem després una... Sí, una- per cert, no ho hem dit coseta. d'actualitat. Els 4 anem al concert de Lil Dami al maig. En teoria. Ué, Perquè jo l'he liat parda, però teòricament se puede. com que l'has liat? Aviam, ho parda? puc explicar aquí, m'és igual. Vale, quan és el concert? És el dia 9, oi? És el És dissabte. el 8. El és el 8. Vale, doncs del 7 al 9 hi ha el Gran Premi de Catalunya, de Fórmula 1. Llavors, amb les entrades de tribuna principal dels 3 dies estaven rebaixades a 220. Que això és una I les puta has ganga. agafat. Sí, però jo no ho vaig fer amb mala fe, perquè jo no me'n recordava la data del Lildami. De fet, ha sigut aquest matí. I com ho solucionaràs? Com ho solucionem? Molt fàcilment. Revent-les. Molt fàcil. No, una polla. Tu saps la ganga que és això? Apareix el meu regal del cumple. Per dels això meus pares. mateix, revent-les. La et treus una cosa pasta. és... La cosa és... El meu pla és, el dissabte, com que és la tercera pràctica i la quali, i no acaben tard, anar de Montmeló directament al vostre apartament, o sigui, al teu apartament, TT, Que no és el 8? passar... 8? És el dissabte. Segur que és el dissabte Sí. i no és el divendres? És el Sí o dissabte, no? perdó, doncs callo la boca. O sigui, és el dissabte, com que no acaba tard, la meva idea és anar de Montmeló directament al teu apartament i després veure el concert i tal, i passar la nit allà i tornar el diumenge al matí, de bon matí, ben d'hora, i anar al circuit de Montmeló. En plan, Montmeló, concert, Montmeló. Ho No, pilleu? estàs arruïnant la Estaré mal. fiesta. Da No, igual. tio, que no hi Da ha igual, caigut. da En plan, igual. Queda m'ho van molt dir, temps, queda molt temps, és igual. Que m'ho liada, van en dir, sèrio. no vaig pensar, tio. I Spoiler, just aquest estaré matí... mal. A veure No si es passa poden res, no passa res. a veure si es poden tornar les entrades, ja se m'han passat la No, gana. no, anem la Joana i jo, si no, eh? No. Hombre. Tu que no, que vindré igualment, collons. El que passa és que no vindré el divendres, vindré el dissabte. És que ja no Sí. volem que vinguis. En No, plan, ja sí. només l'excusa. Sí, és això, és això. Vull dir, ara Una altra persona, punto. que has d'anar a banda i banda ja no volem que vinguis. Oh, fuck off, que no ho he fet així, tio. I he caigut aquest matí. I estava parlant amb ma mare al sofà perquè ja m'han desconfinat i de cop se m'ha encès la bombolla i he dit La bombolla. Una cosa, que si Man- no volies venir, ens ho Man- podies dir directament. hòstia, sou una merda els tres, t'ho dic en sèrio, tio. S'ha fet l'enquesta de gats o gossos? Ah, no, No s'ha fet. la faig. Sí, Clar. per veure quina intel·ligència tenen els vostres seguidors.
Crec que guanyaran els... La IA, no te passes. Crec que guanyen els també he de gats, dir, perquè no em conegui, que tinc un gat i un gos. I 3 tortugues i formigues. Vale, És ja I està, formigues. Ja està l'enquesta, Sí, tinc 2 formigues. I Vale, les van guanyar tortugues els estan hivernant. Van guanyant els gats per moltíssim. No em preocupa. Puta penya, t'ho dic en sèrio. Moltíssim. No em preocupa, si és que tampoc busco tenir l'opinió popular, saps? Lo que haces es populismo. O sea, Populismo es lo que haces. Mela, Què va dir, saps què va dir què la vull dir? Carme Forcadell? Aquí No sé populismo si la vau cero. veure. Al míting final va dir diuen que Vox fa populisme, però li hem de dir pel seu nom. És feixista. Vale, voleu que us sigui sincer? Hi ha 7 vots a gats i 2 a gossos. Els 2 a gossos sóc jo des del cau i des de la meva compte personal. Oh, un tercer. Aquest tercer sí que no sóc jo. Cállate. Aquest tercer sí que no sóc jo. Si fas això, cállate. Escóndete. Que he sigut jo per pena. No, és broma. No, ha sigut la seva mare, segur. Un vot més a gats. Mama i po- seva. Un, mama got, seva. un vot més a gats i poso... Nada. Hem guanyat, ha guanyat Cats. Un vot més a gats i poso un anunci de 60 segons. No m'entendeu? I aquest és el dia en el que Cau de la Seva va perdre tots els Ojo, viewers. Pau FT. Qui ets vostè? Jo he Qui votat és el gossos. Pau? Bé, Pau FT. Pau Ai, FT, Top de count. qui és vostè? No sé, però un geni. Pau tu des d'una Les tercera ronda. eleccions han sigut manipulades. Necessitem un Pau recompte dels FT vots. és el Pau des d'un altre Impugno compte. l'enquesta. Impugno Impugnem l'enquesta. Impugnem l'enquesta. Cabró. Ah, el Pau del el Baix, el Pau Sant. vale. O el Pau... És que hi havia 2 Paus. Sí, el Pau Sant. Espero que sigui el Pau Sant. Pau Sant. El Pau... Amb l'altre Pau no he parlat mai, vull dir, si està aquí i m'està dient cabron, vaya confiances, eh? T'imagines que et diu, no, soc Stop, l'altre Pau. stop the count. Peta ara mateix. Una coseta. Sou conscients que el doctor Nikov continua aquí però no ens ha desvelat la seva identitat? Sí. Doctor Nikov, qui ets? Està Ara diu- evitant la pregunta, eh? Ara dius, soc la Mary. T'imagines? Seria boníssim. Jo també ho he pensat. És el seu alter ego, tio. Ara és l'Antoni, és l'Antonio. És Oi, el meu l'Antonio. avi. És l'Antonio. T'imagines? Tata seva, Tata seva. Tata seva, tio. La família seva, hem de confessar que és la del Pau, perquè els meus pares no m'entren aquí ni que no. Estan al sofà veient la sèrie Un dia us faig com un uns tour. champions. Un dia us faig un tour, us juro que Com us, uns champions. us porto fins allà perquè veieu la que hi muntada al meu menjador. No, de fet, mira, aneu parlant, que us posaré una foto. No, aviam, aviam què fem, sisplau, tu la mano. Dels cascos, sí que podem criticar, en sèrio. Sí, ara que Ah, feo... no, espera, que té la tele allà activada. Gràcies, veritat. Ara de cop arriba una Una cosa, xanca a doctor Nikov, l'habitació, no? pots dir qui ets, en sèrio? Deixa de posar Digue'l. emoticonos i digues No, el no. teu nom. No et sentis obligat per aquestes dones a revelar la teva identitat, Com d'acord? dones? Evidentment. O sigui, no, si et sembla. És que, de veritat, per favor, per quin prens, Laia, per quin prens? Vindràs a veure'ns demà a l'escola Nostra Llar. Sí, si em passeu ubicació, sí. No saps on està l'escola Nostra Llar? A quina hora és? No. Estarem tot el dia. De tot 8 el del dia. matí a 9 del vespre. De 8 del matí a 11 de la nit, aprox. Pues ja me joderia, què vols que et digui? El què? Mira, potser surto per xurros i us en porto uns quants, va. Uf, Jo esmorzaré xurros. jo no esmorzaré, crec, eh? Doncs espera'm i esmorzem xurros junts. No Però és que ella no està aquí. Està a Barna. Que loser! Pues menja't els xurros, tranquil·la, home. Ei, Que què tal? El Pau ve content. Què tal? Què ha passat? Què ha passat? El Prime quan, noies? Tu, deixa de Estic fotre enfadada. pressió perquè et donin diners. No, jo... La setmana que ve. Espera, que me l'estic passant a mi mateix, val, la foto per poder-la Jo- tenir a l'ordinador. Jo, si no guanya l'illa. Shut up! Si no guanya l'illa, les dues ens inscrivim. No, jo espero que no guanyi... No, ho espero faré igual profundament perquè que no guanyi guanyarà. l'illa, sincerament, però bueno. I quina és la solució perquè no guanyi l'illa? Votar el seu rival. El seu rival, voteu a Junts per Cat. Perfecte, continuem. Una cosa, estic dient opinió objectiva, eh? Que ningú es pensi que estic fent campanya Si la és jornada opinió, no és reflexiva. objectiva. Quin és el seu No, rival? estic dient dades objectives. No he dit res. Has dit opinió objectiva i és en plan... Quin és el seu rival? He dit rival. Saquen sus conclusiones. Potser és la CUP? No, Potser Junts és per Cat. És Podemos el seu rival.
La Mao. Sí. La fucking Mao. Massa politització. Una cosa, locos. Dani, ja. De locos. De Dani, locos. Dani, cop Dani, comencem a cop parlar de d'estat. república, si no pares. Fem un coup d'etat i ja està. Espera, que estic ensenyant com Esteu estan veient veient? mi família, La foto? Sisplau. Espera, És però que torna a posar, que no ho veig. jo No, estic però si veient no l'he tret. el directe, però vaig Que amb un fort. nivell de la parra, diria. Sí, Brutal. Feu el que vulgueu. Pares. O sigui, només estan els teus pares. Són els meus pares mirant el cau a la tele. Passades. LOL. Molt fan. Quina Però meravella. guanya qui treu investidura. Mama Sí, però seva si i els papa partits seva us independentistes estimem. no sumen... Us estimem que flipes. Petons. Una cosa, Molts petons. perquè no em mira el podcast. Ja, aquí s'ha de donar suport a la germana. Bueno, Mira, mira, que mi germana no mira el podcast ni que flipa, ni enganyat, però en fi, la vostra família que us, hi ha una estimeu... cosa que són els 16 anys, saps? Us creieu que la meva família els- m'ha mirat algun dia a l'actualitat? No, els- clar que no, tens una secció mal organitzada i Oye, desestructurada... tío, que no però, modero, home, podeu no sé. deixar-me parlar? Aquí no sóc el moderador, tio, en sèrio, per favor, una mica de respecte. Oh, ja no parlo, parleu. Et dono el torn de paraula. No, que us donin pel sac. Minuto de oro, comença't ja. Minuto de oro, va. No vull Pero atento parlar. al tiempo, por favor, que si no luego se descompensan, ¿eh? Me Por enfado y favor. no respiro. Va, tío. Oh, pues no, tío, pues... Quan et posis lila... I on On és és el el debat? debat? És que avui no hi ha debat. Per cert, passa les fotos, tete. El que jo doctor no- Nikov, no. un altre cop, eh? Mare meva. És Pots que dir qui ets, en sèrio? s'amaga, tio, darrere d'aquest nom. Qui hi ha? Qui és la persona? El debat avui Darrere no. d'aquest nom. Perquè avui, com que hem fet Darrere l'streaming... d'aquest Vaig a silenciar aquest puto pesado. A ver, silenciar el servidor. Perfecte. Què ha Quan sigut? acabi... Quan Hola. acabi el Molt de bé, silenci. torna a estar aquí. No, em callo. No, ja no me'n recordo que anava a dir, és igual. Que avui no hi ha debat. Per què no hi ha debat? No he debat perquè ha sigut un streaming especial, perquè com que ahir no vam poder fer streaming, ho hem fet com un popurri dels dos junts i hem tret tant el debat com els memes de la setmana. Una cosa, m'estic enfadant amb el doctor Nikov. Prou. En Ma- plan, ma- prou. No autoincriminar-me, qui ets? Transparència. Ara diu que és la Laura Borràs i me rayo, eh? Sí, es diu Doctor Nikov. No? És l'illa. És l'illa. És l'illa. L'illa no Fent parla així campanya el català. en carrer. M'acull el Però- model de no declarar per no autoincriminar-me. Molt bé, la quinta enmienda. La quinta enmienda. Però és que Molt aquí ben fet. No, però potser és nord-americà. Tu què Nikov- saps? Nikov Tu què és- saps alguna No, ja està. Aquí assumint la nacionalitat de la gent. Què fas? De què vas? La teva nacionalitat és catalana, oi? Gerard. Sí, clar. És que tens un Català? aire de Latinoamèrica. Això, de nois, latino. nois, els memes d'aquesta... Soy Tenim Alejandro Alejandro Fernández. Fernández. Yo me Tenis. jodería. Pues no. Això Alejandro Fernández. Els memes que passa, Pau? Tenim Perdó. suficients memes? Aquesta setmana? Acabo de fotre un anunci. Tu, Què dius? què fas? No m'ha sortit Què a mi. fas? Saps què passa? No se'm deixa parlar, col·loco un anunci. Tu, tete, això no ho facis, collons. M'és igual. Una Tu, cosa, perquè talla'ns, penso que en plan, potser- parla per sobre nostra, que és el que fem tots. Clar, Real. No has posat cap anunci, Pau. No, a mi no m'ha sortit. Pot ser. Era perquè caiéssiu. Ens ha enganyat. Blog. Adblock, ojo, eh? Doctor Nico sabe lo que hace. Bueno, això és els memes Com d'aquesta puja la setmana. birra. Però us esteu donant compte o no? Va, en sèrio, passo, no penso parlar en tot el que queda de directe. Una Però cosa, que ha literalment, sigut el Gerard, eh? acabeu el streaming vosaltres, tio, és que passo. Gerard, ha Que sigut ha sigut aquest... el Gerard. Twitch desde Ja, hace ja, tiempo ha sido el Gerard, se tío. salta el adblock. Sí, el adblock ya no sirve para Twitch. Y YouTube no sirve siempre, ahora. No sirve siempre. Sí, a mi em funciona sempre l'adblock a No YouTube, sempre, no sempre serveix A mi, l'adblock. a mi no me passa ni uno, vull dir, no he vist un anunci a YouTube en molt de temps. Jo utilitzo un buscador que es diu Brave, que és com un lleó i que va superbé. Buen dato, però què deies, Pau? Res. Ah, sí, No, que els què memes de deia? la setmana, que aquesta setmana no els fem. Ja està. Oh. Estem acumulant per la que ve. És a dir, en tenim, però preferim, com que se'ns feia llarg, perquè ja són les 12 i ja tallarem, Sí, és veritat.
En principi ara ja podem fer campanya, no? És No, broma. calla, Laia... Què deies, Pau? No, diu que ja hace tiempo que no veo ningún anuncio de Dr. Nikov, digue'ns qui ets. Deixeu-lo el pobre ja, deixeu-lo el pobre. Joana, No vull saber estàs qui és. literalment al directe. Què fas comentant pel xat també? Bueno, si us Què sembla, te ens passa? anem despedint avui, A tot arreu. Sí, són les 12:01, Què passa? Vale, Que com tenim aquí vulgueu. a 17 persones. I fem I em un sembla una mica super feo raid tancar, no? a Trapella. Us És sembla? veritat, és veritat. Em sembla molt bé. Mama, te quiero, bona nit, collons. Bona nit, Montserrat. M'aborratxo. Guapa que ets guapa. No res, si estic en directe, saluda. Què vols? No, Què ni se vols? t'acudeixi, ni se t'acudeixi. Que surti, porfa, que surti. Que surti, Merda. que surti. Que surti. El pueblo ha hablado, tete, el pueblo ha Demà hablado. deixa'm dormir, vull dir. El poble me la bufa. Sí, a quina hora votem? A quina hora de participar en la democràcia d'aquest Que no es voti el Puigdemont! Participa bé, Calla la boca. Vota pel Junqueras! Pren el relleu! Junqueras no es presenta, però sí. No, però que dona vots. Vota pel És veritat, Junqueras! és veritat. Vota Vota Otegui! Rufián. Vota La Otegui! primera vegada votant, saps? Estaries de l'infermer, pues deixa'm viure. Bueno, acabem l'streaming, vinga. El deixem aquí. Discutirem amb sa mare perquè no acabarà mai ni demà. Sí, ara acabo, no és un segon. Que sí, que bona nit, que adiós. Que muy bien. Apa, molt bé, bona nit a tu també. Vale, ja està. I aquesta és l'altra mama seva. La que no veu els directes no comenta. Bueno, nois, moltes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies per haver vingut un cap de setmana més en aquest stream molt raro, la veritat, en aquest podcast molt raro. Un final una mica inesperat, un glitch a la simulació. Que ha estat guai. I que ens veiem la setmana que ve, el divendres. Sí, és veritat que farem birrendres. Ja comencem a reprendre les... Sí, tornem. Ojo, bona nit. Ojo, que se'ns ha Òscar. fet clip, Òscar serà de mi... Ja veuràs. Bueno, en fi, que molt bona nit, moltíssimes gràcies per estar i doneu-los molt amor a Pella TV, vale? Que són panes. Molt amor, vale? Apa, ens veiem. Bona nit. Adeu. Ja li he donat a iniciar raid. Anem a veure què diuen. Tu, qui és el doctor Nikov? No tinc ni puta idea, tio. De que bé, podem tornar a estar en condicions amb tota la penya i el Cau de la Ceba que ens fa una rei. Otra vez. I moltíssimes gràcies, Cau de la Ceba. Com estiguem? Cau Trapella.